Avui us oferiré uns tastets de la comèdia famosa de Santa Bàrbara, peça clau del Teatre Hagiogràfic Català, i un dictex dramàtic de Francesc Vicent García, rector de Bagó. Parlem de l'adaptació perquè no serà una representació completa del text. De fet, no coneixem el text complet del lector, perquè els editors de l'Acadèmia dels Desconfiats, que van publicar l'obra el 1703, ja no l'han trobat sencer, i la van completar amb pedaços de fòfils. Potser un dia reapareixerà un manuscrit que contenia la peça original i del qual en queden traces en unes fotografies dipositades a l'Arxiu de Vic. L'obra s'havia estrenat el 16 de maig de 1617, presumiblement a la plaça davant de l'Església i la rectoria de Vallfogona, en un entarimat d'acord amb el model de comèdia nova que adopta el Teatre Barroc. Espai únic i polivalent que es transformava en el regional del cas maquinària escènica de l'època. Per tant, les nostres modestes possibilitats ens portaran a fer ús de la imaginació, que al cap i a la fi és l'element bàsic per a l'espectador teatral. Segons Peter Brook, només cal un espai buit, algú que mire i algú que entre dins d'aquest espai perquè comença el teatre. Donem pas, doncs, a la idolatria, al personatge alegòric que obre la comèdia. Cremant tota l'honra i glòria mia, eixiré a la llum del dia del regne obscur de l'espant i amb porfia tan estranya mon valor sustentaré contra l'enemiga fe que si em persegueix i danya. Amb instància presclosa a Alemanya he d'arribar i a l'emperador mostrar ma cara trista i plorosa. Coneixerà amb un succés esta donzella atrevida, pagant-ho la sua vida, que idolatria és. Per les estígies amades, juro i per l'ullar que veu, per les sombres de l'infern i per ses deïtats sagrades, per vida del gran Plutó i de Proserpina vella, que tinc d'acabar amb ella, la batejada nació. Ensenya'm un verinós drac que em lleugera volar a la tenda tornada en port. Més digues, oh tu, ingrat i idolatria, esta cosa es pot sofrir que de si pulles per aquí sense nom en ània. Si en la terra es perd mon nom i creix una enemiga, vols que dormida m'estiga no havent-hi ningú però? Partiré sense falta alguna. Dic que és molt just que partessis. Més primer, vull que advertessis més penes grans una a una. Sens dubte no és tan insana la ràbia que el cor té crema com més furiosa la tema que tinc jo a la gent cristiana. Si en les cadires de glòria, amb estrades coronades, veig ses ànimes assentades, i tinc d'aquell temps memòria en què jo és possible. Com vols que no em consumesca dient que vil gent possesca la glòria que jo perdí? Ui, som com uns musaranys. Sí, heu també la venjança. Muir aquella gent que llança la llei de sos pares i ames. Muira i acabis la fe que amb el que és meu se millora. Acabarà i se traïdora com Lucifer, jo no sé. Ja tenim la primera línia argumental, l'alegoria a través de la qual es concreta una idea abstracta, aquí la idolatria, en forma de personatge, amb atributs i propietats definides, molt propi de les moralitats medievals i del teatre barroc. Després desapareixerà durant molts anys i només es recuperarà amb les formes paròdiques o militants de l'àgic rock, del teatre expressionista o les paraules garcianes. Arribem a la segona escena del primer acte, on entra una nova línia argumental, la melodia, i una nova cadència rítmica, la sílaba, estrofa elegant, noble, adequada al personatge,
el qual contestarà i contrastarà la llengua del cuidat, amb un toc més propi que les quartetes heptasilàbiques. Ja tens seria amor que en ta audiència se despedís ma llastimosa causa, que posada en olvid a tant que dura, i condemnasses a tenir clemència de més penes a aquella que les causa, o a la vida finís ma desventura. I vos, serena i pura, lluny d'esta vida llastimosa i trista, com sofriu que entre els raig de vostra vista i d'esta que us adora, el núvol del desdeny s'hi pos, senyora? No tan prest, eixos ulls, bàrbara mia, mirats una vegada per miracle, ma voluntat liberta cautivare, quan amb sobrat contento i alegria, sense que l'ànima mia fos obstacle, totes les tres potències s'us donaren. Però molt poc duraren los goig de veure-us l'ànima rendida, sacrificada a vostra angust, ma vida, puig que tanta cruesa ha tret ja de la vida la bellesa. Ai, desmitjat de mi! Qui mai creguera que entre les flors de vista tan graciosa serpenta verinosa sa ma mare, i que la més florida primavera en lo set inclement i rigorosa al més gelat hivern atràs deixara, ni que ja més pensara que la neu d'aquest pit m'abrasaria i a força de mon foc mai se pondria. Oh, estranya que dulçura, gust infinit i pena sense mesura! És mon amo una persona tan cortesa i decidida que a qui li lleva la vida l'ànima part que li dona. Tinc-li llàstima, el veuràs, perquè sens dubte el figuro que suc vol traure d'un suro, foc d'un caramill de glas. Màrtir d'una dama és tan seca i desamorada que l'ofèn, cansa i enfada, o que obliga els diners. Per dir-ho en resolució, puix que de tant en va de balla, si m'arra veig, i palla. Hola, Gonçalo. Així som. Ten en compte aquella inhumana quan passa per aquest carrer, que una visita ha de fer a sa cosina germana. I en lo punt que la veuràs, vingues a casa a avisar-me, que aquí no em convé restar-me. Alba, d'aquell sol seràs, recordaràs un estrago que t'he fet en aquest pit. Aquí m'estaré cosit, i amb més ulls que tu ha de parlar. Mira que el cor se m'abraça. Gonçalo, t'hi com t'he bé, i que la coneixeré en treure el peu de casa. Passar? Passar amb alguna obra bona. Aquell pedís estàs fred. Escalfau-me el pobret, mentre que tarda esta dona. En Gonçalo, assegut al pedrís, acabem l'escena tercera. La quarta la passaré per sol. Per bé que aquí hauríem de destacar l'obra de la tercera línia documental, la que correspondria a un teatre de caràcter històric. Apareix Casimí, l'emperador, Fabi i Silveri, els seus criats, els que m'ho donaran compte del mar de ferro amb què governa l'imperi. A l'escena cinquena apareix per fi la gloriosa verge màrtir Santa Maria. Jo em record, senyora mia, del pare de vostre avi, que fou un home molt savi i en aquestes cases vivia. A Dioscor, vostre pare, jo, senyora, l'he criat. Era un minyó antiestrat. La culpa fou de sa mare, molt viciat, se criava. Era fill de viuda, un fill. Però al contrari s'entén en vos, que si ve xiqueta, la mare us faltar, per feta amb tot criar-vos pretén. Com si vostra honestedat no fora molt més que humana, que jo guarde m'encomana. És molt mal intencionat. Entre molts altres favors, complia mon pare bé. Ells li estimo i reconec en compte d'un dels majors. Feu el que ell vos mana el vi, si altre guarda mi alt, i avisau-me del que és mal, quan lo conegava en mi. Lo cel que us crea tan vella, de bona sort, vos herete. I amor, ma llengua interprete, suplint los defectes d'ella. Possible és, bàrbara fera, que en eix pit
tan delicat, guarnit d'estiga i guardat un cor de pedra foguera. Mas no és possible que ho sia. Major duresa manté, que amb los acers de ma fe centelles d'amor trauria. Ofensa fundal i agravi de ma extremada afició. Dóna en vostra perfecció lo modo del desagravi, que si jo amb aquesta vida un amor pogués finar, sols per deixar-vos d'amar, de mi seria homicida. Mirant vostra bellesa sobrehumana, de vista expert del tot naturalesa, que no és la perfecció d'eixa bellesa per una sort tan curta com la humana. El raig d'aquella vista sobre soberana me transformo en sa pròpia gentilesa, que amor m'iguala a tan suprema altesa, obligat de la fe que en sa llei mana. Mirau ma lleialtat que s'us presenta abonada amb censura rigorosa per verdadera, així com atrevida. Amb sols mirar-la quedarà contenta. Amb desdenyar-la estarà queixosa que un girardun li lleva o dona vida. Amb pensament d'evitar eixa pena altres vegades, a raons tan excusades o ídols vol mi donar. Quan tot l'infern de meu vell, acompanyat de ses fúries, vinguessin a fer-me injúries, no em darien tal destí. No vull dir, ni el cel permeta, que per l'ocasió hi aneu. Envia-us l'altíssim Déu un raig de sa llum perfeta. Però dic una donzella, entre una legió infernal, més segura està del mal que amb un home agradat d'ella. I per això, l'etern espòs que bon bé i honor recata, dins d'una torre de plata, me dóna traça que em pos. Xica, anem-hi. Hipòlit ha quedat més bé, naturalment. La llum de Santa Bàrbara provoca tant d'encís com de gencís en sentir-se rebutjat. Es lamenta per no entendre que només un sí és sí. Quasi estic més mort que viu, fent martí d'aquest engany. I amb tot que és tan gran lo dany, si us tracto de remediar-me, soleu vos a consolar-me parlant de la meva d'antany. De mos desig, s'és ofesa, que vostra crueltat empara no me n'espant, cosa és clara que es deu tot a una bellesa. El que més m'agrada i pesa és que posant-los davant, que és oraduda amar tant, els desigs i els pensaments estan sempre permanents amb què a mi m'estan matant. Deix-los viure amb son dolor i visca ella amb sa arrogància que amb maliciosa ignorància se posa a jugar d'amor. Que a pesar de son rigor, amb tot que us tenen cansada, a vos prenen la volada, així com naturalment se'n puja el vapor calent a la regió que és gelada. Segons ma opinió, esta dona està promesa, en què de vostra riquesa no se'n farà estimació. No haveu vist que ha confessat que el nou espòs que ella adora, de casa tal la millora de Porcelós recatat, de tan sonoros metall, vol que estigui rodejada perquè doni campanades i s'acosta a algun batall. Per així de tal moment, un bon consell us deia. Propi, sens dubte, seria de ton bon enteniment. Un enteniment, bo o mal, almenys d'això es determina, que és oradura molt fina sembrar en un arenal. Miren ara qui hi és més en determinar l'amor. És gran simplesa, senyor Marquellis, amb ferro fred. No saps tu que una porfia amb mil triomfos en joia, ni amb un dia en vidroia, ni es veu l'amor amb un dia. Si ha res que en forma rodona, el món és estat creat, a qui el vull fer quadrar, jo li diré que està mona. Si barba està empleada, deixau-la, si no està. Procurau-vos de crear en alguna altra posada i mireu que Tarenica, filla de l'emperador, conec-vos té gran amor i cert que no és mala xica. Si es judica sense passió, no és barba tan morida. Tallaré, deixa't de dir la llengua blasfemo amb raó.
parteix de pres de davant, ens tot just càstig te doni. Escolta, senyor, perdone, que jo no ho deia per a tant. En fi, a Tarenica és molt més que el carall, més ajuda que una canya i més falsa que un procés. I Bàrbara, més armosa i més discreta, on s'agulla de quan te juguen agulla i quan te cinyen filosa. Per dir-ho amb resolució, la vostra perseverància serà de molta importància per guanyar el valor. Vostres pensaments procuren fer de sí a ambrosa nostra. Bàrbara, senyor, és vostra. De més verda se'n va dir. Cessi aquest dolor confús que ha fet de la caia honrat, que en cas de necessitat vos serviré d'actors. Una pregoneta hi ha en casa d'eixa senyora que compte vostre la vora amb un cor d'estorar enllà. I si mon amor mereix d'aquesta ninfa d'aigüera lo premi que certa espera, farem-ne de tot un feix. Per servir-vos la voldré, si ben par que fa quan ve. I quan un rei d'enveja de vos me recordaré. Si reïs esta intenció per a remediar la mina, a la modosa cadena la faràs d'obligació. Des d'aquella alegre dia no viuràs de pasor. Seràs senyor i major de tota la sienta mia. David, no te'n vagis. Veu aquí i fes l'enterador Maxini. Vols adormir-te i somiar una miqueta? Esta és la ment on reposa el que importa més d'enllà. Entraré dissimulada, puig que ningú se m'ho posa. Si com zeles un ordre de persona, lo dels teus immortals, César, zelaves, més gloriosa faries ta corona, si a ton valor s'oscultus i m'esclaves. Estimar a tots déus molt més t'abona que no fer mostra de tes forces braves. Per dilatats es tenen hemisferis los déus i no los homes, los imperis. Eternitats prolongaran ta glòria los teus progressos en tot temps dichosos. Seràs feliç? No oblidis la llei mia que sóc, gran Maximí, la idolatria. La que algun temps vaig ser tan celebrada i avui m'estic mirant del tot perduda. De gent plebea i desdinsada i bé que Maximí són poc tinguda. Si venjar-me no vols quan t'ho suplico, fatal a ton imperi pronostico. Qui m'un repòs interromp, qui m'un valor acobarda, però no ho segue. Encara que rebut una visita, estava somiant. La idolatria ha vingut en somnis a l'emperador que en aquesta escena veurà reforçada la seva imatge de Pino i Sanquinari, el més pur estil i sexiria. Un correu arriba per donar-li notícies d'una revolta contra ell de Roma per part de senadors rebels i avaladors. Què farà l'emperador davant d'una nova? Matar el missatger. Talla-li de munt el cap. Senyor, per què culpa? Muira l'infame, grosser, filar. Així que et feris el César? No ho parau de mi, germà? L'emperador, cap vol que ets ja un sant tallat. Et diu lo d'estatireta. A Itàlia tinc de resar. Interpretacions ni coses no seguis, sinó el text clar. Pa, pe, pa, pi, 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 pa, pi, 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 lo cap s'ha de desagar. Si diu que lo cap me talles, deixa-me a mi peu un tall i no eixirà del seu ordre. Per bon que sigui escarrassa, com se'n té per treure el cap de seguida. Allò que us interessa és que l'emperador, si ja té la imatge aterridora ben definida, acabarà el parlament proclamant la guerra religiosa, tenint l'antagonista perfectament dibuixat i amb raons de més. Publiques aquest edicte amb trompetes i tabals. Muira o no te la creu, visquen los teus immortals. Ese no ve. L'entremés dels criats. Segurament la seqüència més original de la comèdia. I
que bonica la imatge d'escurar les taques de la lluna, i que càustica la d'oferir-li el lleixiu que destimen les seues llàgrimes. Puix, que toca si la lluna, sens dubte que és mitja nit, i ma senyora no tracta de reposar ni dormir. Per no morir-me esperant-la, he pres per molt bon partit, venia a fregar les olles. No obstant, que no em toca a mi. Oh! Més qui és aquest que s'acosta? Esta finestra és lo cel, on està el sol diví, lo sol diví, que ix coronat de safirs del mar immens de ses gràcies a serenar aquest pit. Clic, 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 clic. Les olles sens dubte frega. La que frega i polir pot les taques de la lluna. Veiem si la fas així. Deixa les olles per ara que tina i fes-te aquí. Pues ja fregaràs d'espai, prou que fregat ets ací. Fes-te'n aquesta finestra quan em vulguis favorir al blanco per proveir-te d'estos mons ulls de lleixiu, que com tinc lo cor fet cendra per lo foc que està amb un pit, l'aigua que els ulls destilen molt bé lleixiu, se pot dir. Bellagona, quin pensament, senyoril, t'has papat esta vegada. Ix, i oiràs en els mil. No te remanque los braços, del modo que trobes ix, que és la teva famós, arremancada de desig. Que set de la paella, que la veja un favorit quan tu la prens per la mare, així ho prenguessis a mi. Però és molt gran batxillera, aquell favor publica crits. No ho faria jo des modos, si no ho feies a dir. Però deixem-la que ara, que sobre ella una altra nit, farem una paellada de conceptes obligits. No fugen aquestes reines? Ens fuig tu de per aquí? Què? Que què, què? Que què? Què? És el rebost del courim. Escolti, cruel d'aigüera, si era fregoril més untada que un paraire i més bruta que un vací. Ull de venós calada, braç de morro de servir i morros de cul de bona, cervell de quiquiquí. Digues, eh?, amb aquesta lluny de grill que és pedestra i d'hora que aparellar-me així. Espantall de canemar, vestigle horrorós, diga la molt bellacona en què paraules t'he dit. Escolta, lo que donàs i vorà com està a mig. De mi, digué que era un sol, i jo, per que no morís i se gané amb un calor, d'aquest modo el rebullí. Canvia la mar de més gràcies, bé com la sentia per mi, que les peixos que la casen ja no estic d'estesix. Si es porta com si que ho compre, una cosa li sé dir. Es porta que llargament li s'ha mort les pots sortir. Ah, i si digui que era un sol, ara m'interpreto i dic que entengui sol de paella. Per Júpiter Sant, si no ix de tot l'entorn d'esta casa i em rogna més per aquí, en esta mà de morter, eix cap de porc li he d'obrir. En fina? Mi senyora? Oh, porta'm el llibre que llig. I ara també hi m'entretinc, no m'ho fes per la llibre. Quina altra regla. Ja! A ella ho pot agrair. Espera, Déu meu!
fi. I el rest amb el que ha passat, amb les entranyes torrades i les robes remullades com punyol aixalpat. Confés que amb molta raó agrimina m'ha avorrit i puix que fea, li he dit, així em deixa difusió. Amb un amo esperaré davall d'aquelles porxades i amb llàgrimes distilades tanta humitat que vegeré. Este petrís està fet, escalfam i d'amor. I així, deixem la història dels criats d'Hipòlit i de Barba, amb una tensió clara per resoldre, mentre que dins, la gloriosa i merda de Sàlida dissipa les tenebres de son dit, desenganyant dels falsos dogmes amb què els gentils s'allunyen dels camins de la virtut i es proclama la fama de Déu just abans de desvallar-se. Sense que l'esmeni a terra, un àngel arriba per coronar-la amb flors com a senyal divina del pacte entre ell i Déu, naturalment, i li conta que ha d'esperar a l'últim un sant valor d'Alexandria perquè vingui a batejar. Bàrbara encomana al teu fill, un seu criat, que va ir a l'Alexandria a buscar aquell senyor valent. I ens té la jornada segona. És interessant com comença aquesta jornada quan Bàrbara va cap a la torre que un pare que està construint a fer una visita d'obres. Recordem que aquesta certificació vindria a culminar tot un conjunt d'iniciatives que el cèlebre rector havia dut a terme per a fomentar la veneració d'aquella santa va dedicar una capella que s'hauria consagrat en mateix dia i que la representació de la comèdia podia haver servit també per a sufragar part de la construcció de la capella. L'escena que ara presenta ve com a mitra inspirada per una autoreferencialitat. Parla amb l'arquitecte. Entraré en vostra llicència, mestre, per a veure la mà. No ho sé, no ho lluste com la senyora amb vostra presència. Si és tan segur, el guany nostre, sempre que s'hi davallau, com llicència demanau per a veure el que és vostre? I és que des que ens corre aquesta visita, que avança el temps, i ja tenim aquí Valentí arribat a l'Alexandria i fet acompanyar per Porfiri i Sorbiani. Elies, pots abandonar una mica l'Hipòlit que estàs fent, baixa a l'escala social i te transformes en el criat Porfiri? Aquell gran palau d'allà amb la torre tota nova és casa de la que prova de les nostres cames pa. Mirau-vos aquí, Pacó, que sol se mostra tancat. És el cel ennubolat del sol de Sant Perpetxió. Pensa, meu senyor, quan me veu tan retirada, que tinc l'ànima gelada i que no sé què és el nom. Si ell viu amb aquest error, mon cor per lo contrari ser. Ah, amorós pensament! Ai, suavíssima pena! Ai, dolcíssima cadena! Ai, pastible turment! Ai, esforç celestial! Vinga ja l'alegria en què de l'ànima mia prenda la possessió cabal. La natura original, l'aigua sagrada la rende, i l'Esperit Sant se sente en ella de tal manera que li gozo fer de verdadera i el dons de gràcia l'augmenta. Tan estimada aventura, tan inestimable bé, sens dubte el conseguiré en esta font clara i pura. En esta columna dura de Timotea comanar aquell que vull adorar al món de Rosotan. Bàrbara fa ara una creu amb el dit Bouser a la punta i es queda la creu quan té un pres fet que li compreix una indubitable senyal de miratura. La santa ja està preparada per al baptisme. De fet, és per fi i ara torna per avisar que Bàrbara de l'Alexandria amb el fi el sant pagó que la purificarà. Elies, pots fer un resum de tot allò que li va passar a Porfiri i Alexandria, sisplau?
anche ad Alessandria, le vostre scarpe sono a Origenes, da un momento a visitare le sue vicine. Gran soddisfazione di miele, e un punto un paventì, come ne ho scritto un suo, finché le mie sambì. Già tenia io dos postes arrivate al Perlis de casa da questo nome, e stavo in vera partita quando da scandalizzata. Io avevo a me, non penso a me, di me. Pois avevo a Santa Rosso per il nome del cammino. Ehi è arrivato, signora, e in aquel costal de lì e sta esperando la vostra ordine. Porto il nome da qui, non ti lascia sull'avventura. Ves? Porta un pres d'aquell àngel. Bàrbara ansia l'esposo bestial i desitja entregar-se i renega públicament de tots els déus a qui la gent d'aquest país lloada. D'aquest fet, n'és testimoni Porfiri que la molesta. Pecador de mi, senyora! Què estrago és aquest tan gran? Els déus s'agradiaran. Sols som Déu molt paradora. Tot el que més és error en continuar-nos en casa. I arriba, finalment, Valentí. David, pots fer tu ara aquest personatge del món de l'Alexandrí, que ara mateix ix. Ministre Sant, vos promet que el que dels ídols heu fet ho deixaré fer de mi. Així sempre, penso dir. Qui us quedarà a l'aigua pura? Voleu ser batejada? Ho vull. Digau, si ho voleu. Ho vull. D'acord, ho voleu. Ho vull, tercera vegada. I Valentí pateix per fi Bàrbara. Tot on canta, ara figureu-vos que toquen uns músics i bé canta un cor, mentre apareix un àngel i una ramolla que escampa amb un fix i aigua perfumada. Valentí demana a Bàrbara si es podria aprofitar la videntesa i va deixar també els dos criats presents. Jo de cap sou un bon mirat. Jo pateix d'estimació. I el criat aprofita l'ocasió per explicar-li que de camí a Alexandria s'havia assabentat que l'emperador Maximí ha iniciat una implacable persecució contra la cristiandat. Per tenir els meus provicis fa dels cristians sacrificis i els persegueix amb rigor. Bàrbara no s'acoquina i argumenta que per ella no és desventura que vinguin aquests tirans, perquè així de llarg descans d'este món s'assimila. A tot això, Hipòlit Gonçalo entra en escena novament. Ara, a Hipòlit l'ha fet capital a l'exèrcit de l'emperador. I Maximí està emprenyat amb una dona perquè a Roma s'ha revoltat contra ell. Hipòlit, però, li relata la batalla victoriosa de l'exèrcit d'Armènia, la conseqüència d'aquesta victòria és que ara passaran tots els ambaixadors d'aquests territoris armenis a ells i ja tenen tot el que s'està de súbdits sotmesos, agenollats i carregats d'obrers per a Maximí, que declara rei d'Armènia com el príncep Pitxer. Com a nou rei, el príncep pot premiar el valor de poc i li ofereix la possibilitat de demanar el que més vulgui perquè li sigui possible. I què és el que més desitja Hipòlit en aquests moments? Bàrbara! Però el que donaré, Hipòlit pot disposar d'aquest moment de Bàrbara. I a més, serà el nou president de l'Exèrcit. Per tant, en paral·lel a Hipòlit, a Gonçalo li concedeix la victòria. Què? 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 Anava a servir a món. Nosaltres farem la guerra. Però resulta que Agrippina ja tenia un festeig del premi, que és per fi. No em diu res, brau animal. Què vols que et diga, ma dona? Tu m'hauries d'envestir. Suposa que em veus venir d'aquest món o aquesta mona. Jo sé, jo m'haguera fet si fora saludadora. A mi m'han dit que en una hora me saludes 6 o 7. Que sóc com una. Ninguna llengua tal cosa ni vos. Agrippina, si ets com dos, està clar que no ets com una. Tots som com ells, uns i altres, uns de nits, altres de dies. Més digues-me en veritat si jo ho sé, algú et festeja. Que li tindries enveja? No, cert,
sinó pietat. Com? Que cas no m'idolatres? Mil voltes m'has dit que sí? Ai, com te mostres, amic. Heu vist la cara d'Agustí, lo platicant etern per cabró? Encara que no puc negar-li jo que em sap millor a voltes que l'amic. Com així es cansa la traça de botxí i la mala figura de dragó fent-me agravis? Més ai, jo te'ls perdó, que tal qual ets, ets massa bo per mi. Si la poca vergonya no va un poc, confesso que m'hauries mentider i que vull abrazar-me en el teu foc. Més crec que no em daràs aqueix que fer. No sé tu, ara serà cosa de joc, perquè fora entregar-me a Lucifer. I ara arriba el moment en què el pare de Barba, Llòscor, que somia una escena d'amor per la seva filla, com a contramarca seriosa que ve de bona amb els criats, s'assabentarà que ben lluny d'això, Barba ha entregat el seu cor a un déu únic. Possible és, Barba, que poguera mi ausència causar-vos tan gran dolència i tan cap a l'encúnia. Eixa bellesa tan rara los déus volgueren formar perquè algú hagués arreglat i no perquè ha d'esperar. Digueu, a qui preteneu, Barba de les entranyes? Amb paraules tan estranyes, pare, no em cor fer Déu. Però un mes m'estaria allò que fes, si no m'imagines que s'ha de fondre el glas d'eixor tan fer algun dia. Més, deixa'm aquest bufador i parlem un cop de l'obra. Linda vella, que és escola, de la torre del desenfado, foren los mestres molt d'estes. Sí, però mal posseïen, uns més ordres, no veïren. No és la culpa, eren los mestres. Qui en esta casa feu tal excés demanant que més de dos fossin les finestres? Vos? Jo m'allum que fossin tres. No culpo, la veritat. Quan m'alcanço tanta glòria, tres ne feu fer en memòria de la santa. Ara només que suspeneu. És enigma? Enigma no. Verdadera religió. És adorar un sol Déu. Traïdora, infame, guiana, que per matar-me vius. Com? Eixes les penes, dius. Pare, jo sóc cristiana. I el sempre és dixa i no llengua. Si et sento més blasfemant, he de tallar-te de mi. Gran és el drama que, sense haver volgut, en va de Barba. Per si no fos poc, en aquest precís moment arriba l'Hipòlit Gonçalo reclamant-lo que els pertany, però el rei imperial, és a dir, Barba Cristian. Està fet en Agripina amb un cor que més se m'ofoda. Jo, cert, no seria tua, sinó que... Què? Mala cosa. Digues que l'impediment ens que no tractes com poca. Porfiri, és veritat. Tan fort que no he de casar-me, estic d'un unió més dolça. Casa'm! Llòscor trau la dada disposada a matar la filla. I és Hipòlit mateix, amb el cor trencat, que encara té interès a defensar Barba i salvar-la de la mort segura de l'espada de terra. A la tercera i última jornada, Llòscor continua estorat per l'actitud de Sevilla Barba que ha abraçat el cristianisme. Ara comença la persecució, el martiri i el firat. Mentre totes aquestes coses passen, a la presó, a un pany empaicat Barba, hi fa cap a Agripina, que, solidària amb la seva mestressa, perquè estima, ve a fer-li companyia. La sororitat fa que Barba acaba batejant Agripina i aconseguint un nom nou, Julià. La vida vull oferir, perquè sent un mateix gremi, a les dos un mateix premi i un martí puga unir. Aquí dins està divina, lo dolç i lo d'engust. Ara jo em vestés, vejant si n'hauré algun fruit. No em vigico i que tinc perill de ser mut. Ja la veig. Ai, que agraciada! Des que em va caure de l'ull, no l'he vista tan bonica. Del tot me quedo confús, adivina de ma vida, ma claredat i ma llum. Centro de tots mos desdits i blanc de tots mos orgulls, ja saps com t'adoro i amo.
fa boies ja no tenen lloc ni és just. Perquè més alts pensaments, més gots me donen segur. Com més alts? I aquí igual que sóc jo amb una destruç, digues, no sóc el primer que el teu siga merescut? Si ens diguis sí, ja dic no. Ja sí i no em manco suc? Mira el que dius, Agripina. Ja no sóc Agripina, jo. Puix, com te dius, no meu bé. Juliana. Quan ara que veig aquest nom tan estravagant i aixut? D'ara, que m'ha batejat la Bàrbara. Aquí sou perduts. Aquesta secta professes, tu estàs dada de segur. Al punt me'n vaig a posar-te si no vols fer el que vull. Més m'estimo a mà a Déu que voler homes caducs. Si jo fos bé, bé diries. Mal amb los segueritadors? Jo sou per enamorar 50 dones com tu, però diries. Adobar-nos? Jo no vull, si no Jesús. Aguarda, dona, lo crèdit en mi has perdut. Puix marxar als cristians. I estic aquí. Molt bé. Aquí trobem una nota que diu fins aquí, l'autor. I en edicions posteriors s'ha fet ell. En avant, fins al fi de la comèdia, és obra de la Roma, que desitjant donar al públic aquesta apreciable obra del nostre poema de Garcia i reparar la pèrdua del final de la comèdia, emprengués el treball. No queda dubte que Garcia convoqué la comèdia quan l'escrigué, pois que se representant la Fogona copia de la benedicció de la capella de Santa Bàrbara, com queda expressat en la vida de l'autor. Però en l'any que recopilava les poesies del nostre cèlebre doctor Vicenç, els rectors de Panys i de Lluga trobaren la data final. I fou precis sortir-se. Així no es ho avisen els ciutats rectors en la prefació posada en l'edició d'escola feta en l'any 1903 dedicada a la carrera dels desconfiats. Només per si tenim curiositat, és llavors comença la roda dels oficis que Bàrbara haurà de patir en mans dels regressors de l'època, que com els d'avui destaquen la seva crueltat i brutalitat. S'ordena que sigui assotada i esmamellada. Ai! Cosa que el resultat de conservació de la comèdia no és realment a la vista, com sí que succeïa en l'escena medieval, sinó únicament amb efectes sonors. Totes les deixeu malmeses i fins uns càrrecs de massa. Les dos mamelles amb ossos en llarrenten que són pit i fins el gros més petit veja ella donant-se el món. Finalment, el salt culmina la mesa. Jo s'ho he estat tot el camí o bobo de la comèdia. I si a cas us ha donat, suplico a tots que mos donen un Víctor de caricat. Que aplaudiu, collons.